Bon dia! Estem a punt de descobrir si la gent de Lleida recicla bé la roba o no. Sabríeu dir-me en quin contenidor van uns mitjons? Doncs ara mateix no sabria respondre. Sabries on acaba la roba que no utilitzem? Bé, sé on la tirem. On acaba, m'imagino que molta acaba en llocs que reciclen roba, com Càritas o altres institucions com aquestes, que la tornen a posar, la netegen i la posen a la venda, molt més barata. Jo en compro a vegades de roba d'aquesta. Aquí hi ha una botiga molt a prop. I segurament hi ha molta roba, perquè també ho sé, que està tirada i que acabarà malmesa i que no arribarà enlloc. I serà una deixalla més. Moltes gràcies! Continuem amb les preguntes del reciclatge. Sabies en quin contenidor ficaries uns quets utilitzats? Doncs jo crec que els hauríem de ficar en el contenidor de la roba amiga, per a ser reutilitzats en un futur. Moltes gràcies! Quan vosaltres netegeu la roba, us fixeu amb les etiquetes de la roba? Jo, si veig que la peça és delicada, sí que miro l'etiqueta, però si és una samarreta o així, no l'acostumo a mirar. Jo normalment ja ho separo per colors i així, i fico la temperatura baixa. Molt bé, moltes gràcies. Hola, ara anem a entrar a una tenda de roba, la del Boboli. Anem. Hola, bon dia. Vosaltres què ho feu de la roba que sobre o no se ven? Que sobre ho portem a la nostra sede i allí tenim uns aulets que llavors se ven amb un preu més econòmic. I la roba en desús tenim el Boboli Recicle, que també ho portem a la sede de Boboli i allí reciclem en d'altres teixits i fem d'altres peces. Bueno, doncs moltes gràcies. Gràcies a tu. Col·laboreu! Sumeu-vos al repte Manatí!